crec que els homes se n'han sortit millor. Ho han sabut fer d'una manera més intel·ligent. Jo crec que les aportacions que han fet els homes mascles a la cultura, a l'art, a l'estètica, a tot, han sigut increïblement superiors al que han fet les dones. Jo, francament, crec que hi ha hagut dones particularment, fantàstiques, meravelloses, de les que jo he après moltíssim, fantàstiques, i jo i tota la humanitat, naturalment, però com a col·lectiu les dones no ho han sabut fer millor. Per què? Perquè sempre s'han estat queixant contra els homes. Perquè sempre s'han estat queixant contra els homes. No ho heu fet bé. El principal problema de les dones com a col·lectiu ha estat l'estratègia feminista fracassada i completament ridícula. Cap mecenes hagués pagat una dona perquè pintés amb... Oh, i tant, si hagués sigut bona. I tant, i tant. I tant si les han pagat. I tant si les han pagat. Digui'm una. Escolta una cosa. Margaret Thatcher va ser primera ministra del Regne Unit. La reina d'Anglaterra ha arribat a ser la reina d'Anglaterra. Coco Chanel va ser la primera. Perquè tenien talent. Les dones, quan han confiat individualment en el seu talent, els ha anat bé. Quan han confiat en l'estratègia feminista, han fracassat. Perquè l'estratègia feminista, liderada en part per senyores absurdes com la senyora Falcón, han fracassat sempre. Salvador, sisplau. Sempre han fracassat senyores absurdes com la senyora Falcón amb estratègies penoses i ridícules que no responen a res més que el ressentiment antifàlic que té vostè. Vostè té un ressentiment antifàlic, senyora. Vostè té un ressentiment antifàlic. Té un ressentiment antifàlic. I vostè és la culpable amb tota la seva ideologia underground de que li vagin malament les coses. Ja està. Però ja està, deixa'm parlar un moment. A veure, senyora Falcó, només pot dir feixista. Ella només pot dir feixista. Només pot insultar. Quan totes les seves teories han conduït al fracàs, perquè vostè és una persona fracassada en tot el que defensa. Salvador, ja? Sí. Hace falta ser imbécil para decir todo lo que ha dicho, ¿eh? Falcón, no me extraña... No, estoy definiendo. No, si és plau... Però bé, a veure, és tan senzill com això. No m'estranya, Sostres, que cada dia treguin a les notícies. Perquè faig un espectacle de la televisió. Jo només dic que tot el que defensa la senyora Falcón ha fracassat sempre. I que l'estratègia feminista és lamentable. És lamentable, és penosa, és patètica. I ha portat a les dones a un sentiment de frustració permanent. La sisplau. És veritat, a veure. Hombre, es que tenemos que aguantar la ducha de improperios de este sinvergüenza. La tenemos que aguantar aquí, a pie firme. Hombre, no sé por qué. Uns llibres de poemes penosos. Una persona que insulta la poesia com la senyora Falcón, que ha escrit uns poemes que fan... No quiero aguantarle más. Estaria bé que la senyora Cabrera i jo poguéssim parlar. Basta, sisplau. Prou. Estaria bé que poguéssim Prou. Bueno, todo el mundo pro, ¿eh? Sí, tothom. Todo. A veure si apreneu de la senyora Nebrera. Tots. Que és de dreta, no com tu. A veure, el tema d'avui... Cuando la insultemos como me han insultado a mí, ya veremos qué le parece. Un moment, senyora Falcón. Però ja estem una altra vegada amb els insults. Però ja estem una altra vegada. Escolteu-me. Prou, per senyora Falcón. Que ara li donaré la paraula, d'acord? I senyor Sostres, li demanaria que centréssim el programa. El programa d'avui, d'acord? Nosaltres intentem parlar dins de la política, si les dones que estan a la política estan per una quota o realment estan perquè estan en igualtat que els homes i poden fer-ho, i ho fan, a més, tan bé com els homes.